George, et presento en Charlie, és el meu cunyat, des de fa una hora. Digue-li a ton pare que si no ballem ens n'anem. Doncs digue-li a ta mare que prefereixo clavar-me una forquilla a l'ull. Hola, George, sóc la doctora Petúnia. Volem que tinguis... Vol que violi en Charlie? Has sentit a parlar de la teràpia destructiva? Llança'm, no ets una víctima! Sí! Sí! M'estimaràs igual si m'acabo quedant calb? I si tingués gegantisme? Això dependria d'on. Només et pots estimar a tu mateix, que no t'he ensenyat res, jo. Estic cansat de psicoanalitzar tot el que sento. Hola, em dic Natasha i sóc addicta al sexe. M'encanten els homes, les dones, per darrere, per davant, pels costats. Ajuda'm a desfer-me d'aquestes vagines, Charlie. Has estat parlant amb la Només una mama? mica. Us penseu que no ho he intentat? Fa 8 anys que no follo! Tinc ganes de vomitar. Per què? Perquè està embarassada. Això és molt estrany. Aconseguirem que no n'aparenti més de 55. És que en tinc 55. Algú vol aperitius de salsitxa? Però què fas? Estic una mica escagassat ara mateix. Crec que ens n'hauríem d'anar al llit tots tres. Oh, amor meu, folla'm ara mateix. Vull ser normal. Estàs trencant amb nosaltres? És un molt Tom Mila. Però si és un cul... Saps qui necessita aquest cul? M'alegro que ens haguem conegut gràcies al penis del meu marit. Vols que em posi un consolador? Ho faré. Em tallaré els cabells. Seré més agressiva. Necessito un puto hidrat de